She calls me day and night. I'm sorry girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right. Just leave me be, I'm not gonna put up a fight. And every time you wake up feeling worse and then you check the time. It's never what it feels like, just throw me a dime. If everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive. Everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive. Ja és hora d'anar a dormir, per mi. Això aquí són les 8 i alguna, no estic segura. Demà m'he d'aixecar a les 4 per entrar a la feina a les 5:30. Estic treballant com a barista en un Pret a Manger, que és una franquícia cafeteria que hi ha per tota Anglaterra. Vindria a ser com un 365 a Barcelona, però la cosa és que no venen pa. El que venen són entrepans, amanides fetes, així com bols de fruita i cafè per emportar i per prendre allí, sobretot. I sí, de moment estic molt bé. A la feina ja... Estic a la feina fent com el training, és la meva primera setmana, aquesta que ve ja serà la meva segona setmana. I demà obriré jo sola. Això vol dir que posaré tots els productes disposats perquè treballin els altres companys també com a baristes. I jo començaré a fer cafès i tal. Ups, ja m'ho he carregat. No. I tal. I em genera una mica de nervis perquè no me'n recordo de totes les coses que s'han de fer per al matí, tot i que me les han ensenyat, però és això que te les ensenyen com per parts i no sé si seré capaç de recordar-me de tot, però bueno. Ja es veurà. D'altra banda, ja tinc també l'escriptori a la meva habitació per al que ja m'he pogut posar el dia amb el col·le i estic molt contenta. I alhora no, perquè són moltes cosetes. I també una miqueta enfadada perquè ja ens han posat un treball en grup i no em fa il·lusió. No em fa cap mena de gràcia, d'il·lusió. De fet, sento indignació perquè vull dir, és un grau online i no tothom podrà disposar del temps com per fer cada cosa, cada part, tal... Però bueno, estem ara per parlar d'això. Ho he de gestionar emocionalment, que no em generi més estrès del que ja tinc, no? I sí, de moment estic molt bé a la casa. Els dos companys han marxat als seus respectius països, però em sembla que tornaran més endavant, estaran fora un parell de mesos. I sí. De moment, ara estic jo i el propietari de la casa i la seva parella visquent a la caseta i tot guai. Aquesta és l'actualització que us porto en el dia d'avui. Moltes gràcies per veure el vídeo i fins la pròxima.